en uns terrenys que eren propietat de Joan de Cardona, que en aquell moment era el senyor del castell de Sant Boi, i el mirall de les galeres de Nàpols havien tingut una participació important a la batalla de Lepant. Uns anys més tard, el 1596, aquest convé és cedit als servites de Nostra Senyora dels Dolors, que el mantindran fins al 1835, amb motiu d'uns aldarulls polítics i socials, i per l'afectació que també li comportarà la desamortització de Mendizábal. Abans, però, el 1808, havia patit en gran manera, com a conseqüència de la guerra del francès, havent estat saquejat i incendiat. El doctor Antoni Pujada fallece tras una larga agonía a las 9 horas del día 28 de abril de 1881 en su domicilio de la calle Santa Ana número 17. En su partida de función constaba como diagnóstico derrame cerebral sanguíneo. Quan va començar el judici, el doctor Pujades va comptar amb el suport del doctor Pere Mata i del prestigiós psiquiatre francès doctor Vries de Boismont. També va al·legar que la pacient va rebre un tracte especial, atès que estava en un petit pavelló fora del recinte. Tot i això, la sala tercera de l'audiència va condemnar a tots els acusats a 7 anys de presó. En Pujades, una vegada condemnat, va fugir a França. Un terratrèmol que va succeir durant el segle XVIII va fer brollar aigües sulfuroses en un racó del riu Llobregat entre Esparreguera i Monistrol. El 1818 tenim constància ja que es feien usos medicinals d'aquestes aigües i el 1834 s'hi van construir 2 edificis destinats a usos medicinals. Tot va anar molt bé, va funcionar molt bé, fins que el 1843 2 riuades consecutives ho van negar tot i ho van destruir tot. El matrimoni format per Domènec Pujades i Teresa Mayans es refugia a Igualada, ciutat natal d'ell. A la capital de l'Anoia comencen a despuntar les indústries de teixits i les adoberies de pell, on li ofereixen de treballar de galoner i fabricant de sederies, el seu ofici. Doncs, en aquella època, arreu d'Europa els malalts mentals rebien un tracte absolutament inhumà, no se'ls separava per malalties. Eren encadenats amb argolles, cadenes i eren tractats de manera rutinària i bàrbara. Quan va començar el judici, el doctor Pujades va comptar amb el suport del doctor Pere Mata i del prestigiós psiquiatre francès doctor Vries de Boismont.